Benvinguts i benvingudes al Notícies Vespre. Nova visita institucional al Priorat en el marc dels projectes per portar-hi aigua. Avui, per part del conseller d'Agricultura, Òscar Ordeig. S'ha reunit aquesta tarda al Consell Comarcal amb alcaldes i amb agents econòmics i socials afectats. Ha apuntat que el Priorat es beneficiarà d'uns 2 milions d'euros dels 70 que va anunciar el president Salvador Illa per a tot Catalunya ara fa 4 setmanes. I connectem d'aquí uns minuts. Com els dèiem, hi entrem en detall tot seguit, aquest dilluns 14 d'octubre, dia en el qual el govern de Reus ha fet pública la seva proposta d'ordenances fiscals per al 2025. Congelarà els principals impostos municipals després de la pujada de l'any passat. També s'han d'aplicar noves bonificacions en la gran majoria d'aquestes taxes, tot plegat en un paquet d'ordenances municipals que s'aprovarà en fase inicial aquest divendres. Cambrils també anuncia les ordenances del 2025. Es congela l'IBI i la taxa per a obres menors, però augmenta notablement el preu de la recollida de la brossa. El consistori planteja un increment del 23% pel servei ofert i també implementarà una nova taxa variable en funció de l'índex de reciclatge. També es modifica a l'alça la taxa del servei de grua i del dipòsit per als vehicles del municipi. Una nova edició d'Expro Reus ha tancat portes amb molt bones sensacions després de 4 dies d'intensa activitat comercial. L'alimentació saludable, la tecnologia i l'automoció han estat alguns dels sectors que han atret més atenció del públic. Nous detalls sobre el robatori del passat setembre a l'Orfeó reusenc. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home com a presumpte lladre i no es descarten més detencions, ja que podria haver-hi més persones implicades. Aquesta detenció ha permès recuperar part del material robat. El conseller d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya, Òscar Ordeig, ha visitat novament el Priorat aquest dilluns a la tarda. La seu del Consell Comarcal ha sigut l'escenari d'una reunió amb alcaldes primer i amb diversos agents econòmics i socials posteriorment, entre una trobada i l'altra atès als mitjans de comunicació, una compareixença que han seguit les nostres companyes Paula Jansà i Mireia Jansà, amb les quals connectem ara mateix. Paula, què és el més destacat del que ha comentat el conseller avui dilluns? Bona tarda, Jordi. Doncs, com deies, nova visita del conseller d'Agricultura, Òscar Ordeig, aquí al Priorat. Hi ha hagut dues reunions, una primera amb alcaldes del territori i una segona amb agents implicats, com poden ser Comunitat de Regants, entitats ecologistes i també Comunitat de Regants. Entre altres coses, el més destacat d'aquesta reunió ha sigut que dels 70 milions d'euros que es van presentar fa unes setmanes per pal·liar els efectes de la sequera a tot Catalunya, ha dit que dos seran pel Priorat, es destinaran de manera directa i serà abans que acabi l'any. Tot Catalunya 70 milions d'euros, aquí contem que més o menys seran uns 2 milions d'euros al Priorat. 1. Els ajuts no s'hauran de demanar i directament els cobraran abans d'acabar l'any, per tant no s'haurà de fer cap paper, molt important, però ens perjudiquen el fet de que no ens deixa discriminar les particularitats que podríem tenir al Priorat. Llavors nosaltres ens hem compromès, un cop estiguin fetes les liquidacions, tinguem les dades exactes de les produccions per saber quin descens hi ha hagut de producció a cada lloc, perquè tampoc el mateix, el Priorat no és uniforme tampoc el descens de les produccions. Quan ho tinguem, ens comprometem a estudiar una línia d'ajuts, però aquí sí amb sol·licitud i aquí sí en funció dels danys, de les pèrdues que hagi tingut cada cultiu per afinar molt més. El Priorat i algunes altres zones que també doncs no ens han quedat prou ben cobertes. Així doncs, com bé escolten, més endavant s'hauria d'obrir una nova línia que serà més personalitzada. En un altre ordre de coses, també ha explicat que 9 cooperatives del Priorat rebran 1,5 milions d'euros en total a través de la línia concreta per a elles i també s'ha explicat que s'han iniciat els tràmits per accelerar les obres per resoldre de manera estructural els problemes d'aigua que té la comarca. Les obres de connexió amb l'Ebre haurien de començar ràpidament, tant pel que fa a la de Guiamets amb Garcia com també la de Garrigues Sud amb el riu Montsant, que totes dues estan previstes pel 2025. Així ens ho explicava el president de la Comunitat de Regants del riu Montsant, Ricard Massip. La sensació que tenim des de la nostra comunitat és positiva. Primer se'ns va parlar d'una data que s'anava cap al 2026 i avui se'ns ha parlat ja de 12 mesos. Això vol dir que dins del 2025 probablement podríem tindre les obres fetes. Tot i que el tema de les obres, el tema dels timings s'ha d'agafar una mica amb pinces, ja que a vegades pot haver algun retras.
Tant Consell Comarcal com també representants de les diferents entitats han celebrat aquesta notícia i han celebrat sobretot posar-se al punt de mira del govern central i que, per tant, es prioritzi el priorat i demanen que sobretot s'accelerin tots els tràmits. Les sensacions són bones, sembla que seran aproximadament uns 2,5 milions dels ajuts anunciats que impactaran a la comarca i està bé perquè s'han tingut en compte les peticions que han sortit des del mateix territori perquè es puguin tenir en compte la singularitat, l'especificitat de les explotacions agràries del Priorat. Bé, la reunió és molt positiva perquè evidenciem que ara estem a l'ull de mira del govern català i que, per tant, doncs, té una voluntat, si més no, manifesta de que vol trobar solucions a la pluralitat dels problemes i la singularitat dels problemes. El sentiment que tenim és que hi ha una voluntat de que les zones rurals, si tenen projecte, no decaiguin. Nosaltres som una comarca amb una fragilitat molt alta. Si aportem nosaltres les solucions, jo crec que el govern s'hi posarà. Si nosaltres no som capaços de vehicular aquestes possibles solucions, difícilment. Per tant, tot passa primer perquè hi hagi aigua. Sense aigua no hi ha vida en cap tipus de negoci. D'altra banda, el conseller Ordeig també ha explicat com es farà aquest seguiment d'aquestes ajudes, que es passarà en funcionament en la pròxima reunió de govern. Aquesta estarà encapçalada per la presidència i també l'acompanyaran a Agricultura, Territori, Economia, Interior i la delegació del govern a Tarragona. La idea és reunir-se mensualment i es visitarà el Priorat també de manera trimestral per parlar de temes generals o temes concrets relacionats amb les ajudes amb entitats i també amb ajuntaments. D'altra banda, també ha explicat que es crearà una comissió interdepartamental per la sequera a nivell català per fer un seguiment de com estan les reserves d'aigua a tot el país. El plenari d'aquest divendres a l'Ajuntament de Reus ha d'aprovar les ordenances fiscals per al 2025. A grans trets suposa la congelació dels impostos municipals que es van apujar l'any passat. El govern planteja bonificacions en bona part d'aquestes taxes i la pujada de preus d'alguns serveis. L'Ajuntament de Reus aprovarà aquest divendres les ordenances fiscals per al 2025 al plenari municipal i preveu que el pressupost tiri endavant el mes vinent. La majoria absoluta del govern els donarà llum verda als impostos aquesta setmana i inclouen a grans trets la congelació dels impostos que es van apujar l'any passat, com l'IBI, l'ICI o el conegut com a impost de circulació. L'excepció és la taxa de la brossa, que per llei s'ha d'ajustar cada any per cobrir el cost del servei a través del que es recapta en aquesta partida. Les línies principals d'aquestes ordenances són la de congelació, de contenció, sobretot amb els principals impostos i taxes, que la decisió doncs, ha estat de no incrementar-los, ja ho vam fer l'any passat, i que ni tan sols doncs, hem acomodat a l'IPC, que d'alguna manera doncs, ja ve a ser una manera també de reduir-los. El govern ha anunciat un pla de subvencions que ha d'estar llest abans d'acabar l'any per cobrir aquelles mesures que legalment no es poden bonificar. En són exemples l'adaptació dels taxis per poder portar persones amb mobilitat reduïda o la bonificació de l'IBI per a famílies nombroses que el govern de Reus vol fer extensiu a les monoparentals. Pel que fa a l'aigua, s'ha creat un quart tram per als consums més alts d'aigua que, juntament amb el tercer, són els que pugen de preu. En paral·lel, a més, es destinaran 100.000 euros a un nou fons social per garantir l'aigua a famílies vulnerables. Si no recaptéssim res amb els trams 3 i 4, seria un èxit. I la creació del fons social és independent del que es recapti. Les ordenances del 2025 també inclouen mesures purament administratives. En aquest sentit, s'han fet canvis sense impacte pràctic a curt termini per preparar la creació de la funerària mancomunada o possibles noves bonificacions al nus de la ganxeta. L'Ajuntament de Reus congela l'IBI per aquest 2025. L'impost de béns immobles incorpora també bonificacions del 50% durant 3 anys per obres d'instal·lació de punts de recàrrega de cotxes elèctrics amb un màxim de 50 euros. Bonificació també del 50% durant 5 anys per les instal·lacions de sistemes d'aprofitament tèrmic o elèctric d'energia solar. En aquest cas, bonificacions que poden arribar fins als 400 euros. Pel que fa als cotxes, es congela l'impost de vehicles de tracció mecànica amb bonificacions de fins al 75% als titulars de llicència de taxi elèctric o híbrid.
Litio, l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, també es congela i s'apliquen noves bonificacions que en aquest cas volen fomentar l'accés a l'habitatge de lloguer. Descomptes de fins al 90% en el cas de cessió per a la gestió pública i de fins al 40% si la gestió és privada. També es vol fomentar l'habitatge de compra o lloguer per a menors de 35 anys i la construcció de pisos amb sistemes d'aprofitament tèrmic o elèctric d'energia solar, sistemes d'estalvi energètic i instal·lació de punts de càrrega de cotxes elèctrics, a més d'altres condicionants. Pel que fa a la recollida de les escombraries, s'incrementa la taxa en un 1,85% per fer front a la normativa, però es fan bonificacions per a aquelles persones que facin aportacions a les deixalleries mòbils o fixes amb un màxim de 20 euros. Pel que fa a l'aigua, puja la quota fixa un 5%. La quota variable puja també un 10% o un 30% per a aquells consums que no siguin responsables i fins i tot sumptuosos. Per al 80% però dels ciutadans que consumeixen el que s'anomenen tram 1 i tram 2, la quota variable queda congelada. Pel que fa al bus urbà, puja un 5% als abonaments multiviatge i un 23% als bitllets senzills i aquells que van fins a l'aeroport, el que segons l'Ajuntament correspon a un 10% dels viatges. Després que l'any passat s'apugessin impostos, l'Ajuntament de Cambrils ha tornat a augmentar-los, tot i que aquesta vegada modifica partides diferents. L'IBI i la taxa per obres menors es congelen, però sí que augmentarà la brossa i el servei de grua, i també la retirada del dipòsit. Unes modificacions que es preveu que s'aprovin al ple del pròxim 21 d'octubre. L'Ajuntament de Cambrils apujarà un 23% la taxa de recollida i tractament d'escombraries, a més d'aplicar una segona part variable per la recollida porta a porta i els contenidors d'identificació voluntària. El govern cambrilenc ha presentat les ordenances fiscals per al pròxim 2025, que esperen aprovar el pròxim 21 d'octubre en un ple extraordinari. En aquest plantejament que fan de cara al pròxim exercici, l'Ajuntament té previst congelar l'impost sobre béns immobles, l'IBI, que ja va pujar aquest passat any un 9,5%, i també la taxa d'atorgament de llicències d'obres menors. D'altra banda, però, sí que augmenta la taxa de recollida i tractament de brossa, segons apunten des del consistori, obligats per complir la normativa europea vigent. Segons han comunicat des de l'Ajuntament de Cambrils, hi haurà dues quotes, una fixa i una variable. La fixa servirà per a cobrir tots els costos del servei i augmentarà un 23%. Per exemple, un habitatge que fins ara pagava 110 euros amb 84, pagarà 136 euros amb 33 aquest 2025. Aquesta és la taxa que es cobrarà a tothom. I la segona part, la que anomenen la variable, dependrà del bonus que es faci del servei de porta a porta i els contenidors d'identificació voluntària, un sistema implementat d'una manera o altra a tot el municipi de Cambrils. Per una banda, en el cas del porta a porta, es cobrarà com a màxim 60 euros, una xifra que disminuirà a mida que s'aportin recollides ben fraccionades al llarg de l'any al sistema. En el cas dels contenidors d'identificació voluntària passarà el mateix. El màxim són 60 euros i s'anirà bonificant a mida que s'utilitzi el sistema. En aquest cas, però, hi ha un mínim. Dipositar envasos 12 vegades l'any i l'orgànic un mínim de 24. Una altra taxa que augmenta és la de retirada i de dipòsit de vehicles, un 35% i un 28% respectivament, el que significa que un turisme que sigui retirat per la grua i passi un dia al dipòsit passarà de pagar 124,38 aquest 2024 a pagar-ne 167,13 l'any vinent. El consistori preveu aprovar també altres modificacions, com és el cas d'ampliar el valor cadastral perquè les famílies nombroses puguin demanar la bonificació de l'IBI i també una bonificació en els vehicles elèctrics amb etiqueta Eco o Zero durant 4 anys amb un descompte que minvarà a mida que passin els exercicis des de la seva matriculació. Aquest cap de setmana l'Expro Reus ha viscut els dies més forts de la fira, un esdeveniment que busca ser un aparador de diferents sectors econòmics. L'objectiu de les empreses és mostrar marques, productes i novetats per donar-se a conèixer i aconseguir vendes. Enguany s'han reunit a l'esdeveniment, que se celebra a les instal·lacions de Fira Reus, uns 150 expositors. Després de 4 dies, l'Expro Reus tanca amb bones valoracions tant pel que fa al nombre d'assistents com pel volum de negoci generat. Tot i així, una part dels contactes comercials fets durant l'esdeveniment s'acabaran formalitzant en els propers dies. Un dels sectors principals és l'automoció, que enguany ha fet rècord de presència amb 44 marques diferents. Els vehicles elèctric i híbrid són els que generen més interès entre els assistents.
Els clients cada vegada més es preocupen molt per l'electrificació del parc automobilístic, et pregunten molt sobre totes les ajudes que hi ha de l'Estat, sobre les autonomies dels vehicles, quants cotxes de totes les marques tenen models electrificats. És un espectacle realment veure la quantitat de gent que passa per la fira per poder doncs, veure tota la gamma de vehicles que hi ha i realment està funcionant bastant bé la fira de Reus perquè tenim molta balança de gent a primera hora pel matí, a migdia també, a la tarda doncs, ja doncs, la cosa va més suaveta. I és que veure les principals novetats i tendències del sector automobilístic és un dels principals atractius del públic que visita la fira. En principi venim cada any perquè sempre trobes alguna cosa nova i tal, però en guany a més estem buscant moto per la cunyada que s'ha engrescat i a veure si trobem alguna coseta en un preu més assequible que la botiga, clar. Bueno, hem vingut més que res per veure el que és els cotxes, motos, perquè com que el nen també està, bueno, està propet del carnet i està estudiant mecànica, doncs per anar mirant cotxes i, bueno, de moment mirant. L'Expro Reus, però, és un aparador de multitud de sectors, com la salut i el benestar, el parament de la llar o la gastronomia, entre d'altres. A l'espai del Hub Food Tech and Nutrition s'hi han fet conferències tan interessants com la que ha versat sobre el component amarg de l'oli verge extra o sobre què menjarem en un futur. Per un costat, conreus nous, maneres de conrear que siguin molt més eficients i molt més respectuoses amb el planeta, però també estem en la busca de moltes fonts alternatives de proteïnes i d'energia que traurem a través d'algues, a través d'insectes, a través de molts altres aliments. La tecnologia també ha tret la mirada de molts visitants. Tot plegat s'ha complementat amb un espai de restauració, una zona infantil, tallers, xerrades i demostracions. I d'una fira a una altra, perquè durant 4 dies el Parc del Pescador de Cambrils s'ha convertit en l'entrada del País del Vi, amb la 14a edició del Festival del Vi i la Gastronomia. Ha estat una edició d'èxit en què s'han superat les xifres tant pel que fa a la participació i vendes com pel que fa al públic. Rècord d'expositors, de visitants, d'etiquets venuts, la 14a edició del Festival del Vi de Cambrils ha arribat a màxim superant la 50a d'estants entre cellers i restaurants i també ha crescut en espai i en nombre de públic. I això s'ha traduït en bones vendes. Tant els visitants com els expositors valoren molt positivament l'esdeveniment. Nosaltres ja ens guardem les dates per cada any. Ens serveix bàsicament per promocionar el celler, després doncs, això per donar a conèixer el producte, per vendre, perquè la gent conegui una mica no, el vi de la zona, que estem molt acostumats a vins doncs, de Rioja, Albariños... És una fira que ens agrada molt, pel fet que és molt familiar, la gent que ve pregunta molt, s'interessa molt pels vins, és una fira molt tranquil·la i se m'ha agradat molt vindre aquí i nosaltres creiem que és una de les grans fires del Camp de Tarragona. Hem vingut a passar el dia, a tastar vins i tinc pensat comprar un vi també per fer un regal. Ja havíem vingut altres anys i veníem a veure si havia canviat algun vi, a veure si havien posat algun vi de nou i aquestes coses, a tastar una mica. Home, hem descobert vins que ens han agradat bastant, sí. La veritat. El festival, anteriorment denominat Fira, ha evolucionat molt des dels seus inicis. Actualment és un esdeveniment àmpliament consolidat en el calendari cambrilenc i atrau visitants de molts indrets de Catalunya. Enguany, tal com expliquen els seus promotors, s'han superat les expectatives. Hem superat tots els rècords. És Festival del Vi perquè hem començat sent una fira del vi d'un caràcter més professional, més de tastos, però ha anat evolucionant cap a realment una festa. És una festa que la població de Cambrils i de l'entorn espera amb moltes ganes tots els anys. El festival s'ha complementat amb moltes activitats paral·leles, com tastos de vins, espectacles, tallers o actuacions musicals, o la decoració de barriques de vi per part d'artistes de Cambrils que després s'han subhastat per fins benèfics. Des de Cambrils arribem al punt de fer una petita pausa per la publicitat. Tornem de seguida amb més notícies. Fins ara. Des de nou. Obrim plana de successos, i és que probablement recordaran que l'Orfeó Reusenc va patir un robatori ara fa 3 setmanes. Els lladres van emportar bona part de l'equipament tècnic de l'entitat cultural, com ara taules de so, microfonia i taules de llum. Doncs bé, els Mossos d'Esquadra ja han detingut un home com a presumpte autor dels fets.
El passat 24 de setembre, uns lladres van entrar a l'Orfeó Reusenc de matinada i es van endur bona part de l'equipament tècnic del teatre de l'entitat. Ara, i fruit d'una investigació, els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 33 anys com a presumpte autor del robatori amb força. Segons sembla, el mateix dia dels fets, agents del cos policial van rebre unes informacions que van permetre la recuperació de la caixa enregistradora i l'ordinador portàtil de l'entitat. Així, a poc, els Mossos van anar estirant el fil fins a poder recuperar part del botí sostret que es trobava amagat en un canyar al costat del camp de futbol del barri Montserrat de Reus. Allà van localitzar una taula de so i una de llums, un aparell de so i tres maletes de plàstic amb components de microfonia que ja s'han retornat al legítim propietari. Amb els indicis i proves recabades, els Mossos d'Esquadra van localitzar a Reus l'autor del robatori, a qui van detenir durant la tarda del passat dijous. No es descarta que hi hagi més persones implicades. Arran d'una actuació de la Unitat de Seguretat Ciutadana, els investigadors se van posar darrere de la pista d'una persona amb nombrosos antecedents per delictes contra el patrimoni. Finalment, i com a resultat de les investigacions, es va procedir a la seva detenció i es va recuperar una part dels objectes robats. I a partir d'aquí no sabem si ho va fer ell sol o va participar amb més persones. Estem treballant per a veure si podem localitzar algú més. Els propers passos és esperar resultats de policia científica i presentar tot l'expedient davant del jutjat. El detingut, que compta amb una quinzena d'antecedents policials, va declarar en seu policial i té l'obligació de presentar-se davant l'autoritat judicial quan sigui requerit. Per la seva banda, l'Orfeó Reusenc exposa que el material retornat no arriba a un 30% d'allò que els van prendre. Pel que fa a la situació actual, estan salvant les funcions de la nova temporada amb material tècnic cedit. Me van trucar de la comissaria de Mossos de que havien pogut recuperar una petita part del material que ens havien sostret, que ja el tornem a tindre aquí a l'entitat, però falta molt, molt de material encara. Aquest dissabte 19 d'octubre, de 5 de la tarda a 9 del vespre, l'entitat cultural ha organitzat una trobada solidària a la plaça Prim de Reus. La voluntat és congregar la ciutat de Reus per tal de recollir diners i pal·liar els efectes d'aquest robatori. Repsol t'ofereix el temps. Pel que fa a la previsió meteorològica de cara a demà dimarts, el temps hauria de canviar. Es preveuen pluges a totes les comarques tarragonines i uns termòmetres que baixaran a màximes de 25 graus i mínimes que podrien arribar als 14. Unes pluges que també es mantindran de cara a dimecres i dijous i que poden anar acompanyades de vent feble, que pot arribar als 25 km per hora, sobretot de cara a divendres. Pel que fa a les temperatures, aquestes mantindrien més o menys estables. Avui ens arriba aquesta fotografia de Maria Garcia amb la posta de sol d'aquest diumenge al vespre des del castell de Falset. Recordin que ens poden enviar les seves imatges relacionades amb el temps i el cel al telèfon 695 25 38 95. Fem un cop d'ull a l'agenda per aquest dimarts. L'Arxiu Municipal acollirà la presentació del fons Francesc Boqueres, un dels cronistes gràfics més destacats dels Reus dels anys 70 i 80. La presentació serà a les 7 de la tarda i anirà a càrrec de l'historiador Joan Navais. A les 5 de la tarda, a la plaça Anton Borrell del Parc de Sant Jordi, es durà a terme l'activitat Camins Conscients, una proposta de mindfulness per a la canalla que apropa els espais naturals urbans a través d'activitats que promoguin la salut emocional i psicològica. I acabem a Cambrils perquè a la Biblioteca Josep Salceda es durà a terme la xerrada literatura terapèutica a les 7 de la tarda, una proposta que anirà a càrrec de Montse Loba, acompanyada de Fina Mestres, i que parlarà de com canalitzar experiències personals a través de l'escriptura. Abans d'acabar, ens anem al plató del Cercle Central per parlar amb el Joel Gomis. Què ens portes d'aquí un moment, Joel? Avui al Cercle Central analitzarem aquest empat entre el Reus i l'Europa B 1-1 amb el Xavi Molina, un dels jugadors del conjunt roig i negre. Amb ell també parlarem de la incorporació de Pedro Martín, fitxatge del Reus anunciat la setmana passada, i també comentarem l'inici de Lliga. Els primers 6 partits de Lliga farem una comparació amb els resultats del Reus de l'any passat amb els d'enguany. Per tant, que ningú s'aixequi del sofà, que d'aquí uns minuts comença el Cercle Central. Ara sí, posem punt final a l'informatiu. Els deixem en primer lloc amb el Fem Comptes de Mireia Gensai, a continuació, sí, amb el Cercle Central. Els serveis informatius tornen demà a les 2 del migdia i sempre que ho vulguin a canalreus.cat i les nostres xarxes socials. Gràcies per la seva confiança. Que vagi bé.